tots, 23 d'abril, dia de Sant Jordi. Aquí el celebrem amb dia de les roses i dels llibres. I és obligatori comprar roses i llibres. I mira com està la pell. Mira que avui està una miqueta pluja. Hem de regalar una rosa als nois i les noies. Bueno, ara és indiferent, ara igualtat. Pots regalar rosa a qui vol. Les ciutats i pobles de Catalunya s'omplen de paradetes, de roses i llibres. La ràdio que està sortint al carrer. És una altra col·laboradora de Ràdio Mollet, de fet. Estem aquí en Sant Jordi. Us explico una miqueta la història. És una festa realment de la gent, és a dir, no és festa la feina, però tothom té una estoneta, s'escapa per aconseguir una rosa i un llibre. I realment és un ambientazo, la gent s'ha fet seva la festa.